La Paeria de Balaguer ha inaugurat aquest dijous la restauració del mural del vestíbul de la Casa de la Paeria. Es tracta del mural dels Comtes d'Urgell, una obra de Jaume Minguell. La restauració s'ha dut a terme amb motiu dels 50 anys del propi mural i de l'actual edifici consistorial. Amb els anys, aquest mural havia patit cops, s'havia descolorit i fins i tot algú hi havia fet escrits. Un mural que va ser pintat fa just 50 anys per Jaume Minguell, i que va ser inaugurat juntament amb l'edifici de l'Ajuntament. El mural havia acumulat molta brutícia en aquests anys, també havia acumulat fum fruit d'un incendi que hi va haver fa uns quants anys a la sala d'actes de l'Ajuntament, i tot això havia marcit molt els colors, hi havia fissures, hi havia cops, i per tant era necessària aquesta restauració que s'ha dut a terme amb la col·laboració de l'Institut d'Estudis Ilerdencs de la Diputació de Lleida. Les tasques de restauració han anat a càrrec del restaurador i conservador Ramon Soler i els treballs han consistit en la neteja d'aquest mural, la reparació dels cops i l'adequació també del marc. No és només el mural, sinó que hi ha les bigues que hi ha al damunt més les mènsules. Llavors hi ha un emmarcament de fusta que amb els anys el vernís s'ha enfosquit molt i ara s'ha tret més que res per facilitar la lectura del mural, perquè interferia molt, era una fusta molt fosca, i la retirada d'aquest vernís ha millorat molt la unitat formal de tot el conjunt. I perquè fa el mural, són anys d'un vestíbul, és un lloc de pas, s'hi acumula particulat ambiental, va haver un incendi també, tot això fumat, i per tant tenia brutícia generalitzada i adherida a sobre. Llavors s'han fet unes cates de neteja i amb una tècnica així, físico-química, amb abrasius i amb productes específics, perquè s'han fet estudis previs, s'ha anat netejant i retirant i recuperant una mica el que va fer el Jaume Minguell, sense interferir amb l'obra, és a dir, sense forçar, recuperar tot el que hi havia, la riquesa d'aquest terriccio, aquesta capa de preparació que té pols de marbre, i ell on pinta aquestes pintures i que al final actuen com un tatuatge, és a dir, s'impregnen del pigment amb aigua i queda carbonatat allí. I per tant és una pintura molt lluminosa, és el que hem recuperat. Josep Minguell, fill del pintor, ha recordat com el seu pare pintava el mural quan l'Ajuntament encara estava en construcció. Minguell ha destacat que el seu pare va fer un treball molt acurat, fins i tot amb detalls no habituals en la seva obra. Els va pintar l'any 1971, jo tenia 12 anys i en període de vacances de Nadal l'ajudava, estava amb ell. Recordo que feia un fred intens aquí dins el vestíbul de l'Ajuntament, l'edifici estava en obres, era la construcció del nou edifici, i el pare aquí va fer un treball molt acurat. Si mireu el mural amb atenció veureu que es fonamenta en un guió quasi bé cinematogràfic, on cada personatge té uns símbols que ens expliquen elements de la seva història. És un mural que explica moltes coses. Doncs bé, ho va fer amb la tècnica al fresc, un treball molt acurat, i en aquest cas d'una manera molt delicada, perquè els personatges, a part del vestuari i aquests elements, al fons, contenen molts detalls, per exemple, cal·ligràfics, que no és tan habitual amb l'obra del meu pare, escuts, però treballats d'una manera magnífica. Gràcies a la restauració es veu d'una manera impecable. Estic gratament sorprès, perquè pràcticament es veu com el dia que el va fer. Properament està previst fer una estructura per impedir l'accés directe al mural i s'il·luminarà de nou. Els treballs han comptat amb un pressupost d'uns 18.000 euros, amb una subvenció de l'IAI de 16.000 euros. D'altra banda, la Paeria té també la intenció d'actuar més endavant en els murals que hi ha a l'entrada de la sala d'actes. En l'acte d'inauguració de la restauració del mural hi han participat el paent cap de Balaguer, Jordi Ignasi Vidal, els fills del pintor Jaume Minguell, Josep Minguell i Camila Minguell, la directora del Museu de la Noguera, Carme Alòs, i el restaurador, Ramon Soler.